La llúdria és el major carnívor de la Comunitat Valenciana. De cos allargat i extremitats proporcionalment curtes, este mamífer s'adapta perfectament a la vida aquàtica o semiaquàtica. La comparativa del cens duts a terme durant els anys 60 i els anys 80 mostren una dràstica minva de les poblacions en l'àmbit estatal. Les accions de voluntariat que donen la possibilitat de conèixer la distribució i biologia de la llúdria i milloren i conserven el seu hàbitat seran essencials en la seva recuperació. Per això, des de la Fundació Aguas de València i la Fundació Limne, es durà a terme i es coordinarà un projecte junt amb l'administració ambiental que corresponga. Les activitats es realitzaran entre els anys 2017 i 2019, inclouran jornades formatives, campanyes de captació de voluntaris, campanyes de fototrampeig de llúdria, disseny d'una exposició itinerant, publicació d'estudis, Dia de la Llúdria i estudi de millora de les poblacions de llúdria. Amb el projecte es podrà conèixer la distribució de les poblacions de llúdries, vinculant-la amb la millora de la qualitat dels rius en la Comunitat Valenciana.